Habitualment participa a la missa de l'alba que es fa cada any a Blanes, coincidint amb el darrer diumenge del mes de setembre. Ja és de per si un esdeveniment especial per tots aquells qui no se'l perden mai. Es tracta de celebrar un ofici enmig de la natura mentre a poc el dia va trencant la foscor de la nit. Tot plegat contemplat des de l'emblemàtic indret de la platja de Sa Palomera, emmarcada pel seu conjunt de roques. Enguany, però, la missa de l'alba que es va fer ahir diumenge a partir de les 7 del matí va ser encara més assenyalada que en anteriors ocasions, ja que se celebrava el seu desè aniversari. Més de 400 persones van participar a l'esdeveniment, que es va encetar amb dues poesies a càrrec de Salvador Roca, la primera sobre l'Odissea i la segona un poema dedicat a Blanes de Salvador Espriu, recitat en motiu de la commemoració dels 100 anys del naixement del poeta. Ara fa 3 anys, la celebració de la missa de l'alba va servir per donar la benvinguda a qui des de llavors encapçala la parròquia Santa Maria, Enric Roure, i va participar per primera vegada en una celebració que no coneixia fins que la va experimentar. I és que qui fa 10 anys va instaurar la missa de l'alba a Blanes va ser el seu predecessor, mossèn Miquel Àngel Ferrés. La va iniciar mossèn Miquel Àngel Ferrés i va portar la idea des del Mato Grosso. Es veu que el bisbe Casaldàliga ja des de fa anys tenia costum de celebrar una missa de l'alba, en aquest cas al costat del riu Araguaia. Una missa, allà, esclar, no hi ha una platja com aquí, però també és bonica aquella missa que celebra a l'alba allà al Brasil, i aquesta idea, que ell la va viure allà, in situ, doncs la va traslladar aquí a Blanes, i per això ja portem 10 anys celebrant aquesta missa a les 7 del matí de l'últim diumenge de setembre. En motiu d'aquest aniversari, la missa de l'alba d'ahir es va allargar molt més del que és habitual i es va acabar pels vols de 9:15, ja que va tenir diversos moments especials. Un d'ells va ser quan la lectura de l'Evangeli va comptar amb una escenificació a càrrec d'un grup de joves de la parròquia Santa Maria. També va ser destacat l'instant en què els assistents van poder conèixer les experiències narrades en primera persona primer per la Verònica, una cooperant que ha estat recentment a Gàmbia participant al projecte agrícola de Kubuntu que encapçalen els blanencs Pere Gual i Roser Bitlloc. També van participar la Cristina, que s'ha encarregat de formar una coral amb usuaris d'un centre de salut mental, l'Eduard, de la comunitat baptista de Blanes, i una voluntària de Càritas que va explicar el cas d'una família desnonada a qui s'estava donant ajut. 4 testimonis solidaris que convidaven a la reflexió. Pensem que és una manera d'entendre més el que ens ha dit l'Evangeli del dia, no? L'Evangeli del dia, que era aquest de Llàtzer, el pobre Llàtzer que quedava abandonat davant de la insensibilitat d'aquell ric, doncs aquest evangeli que ens ensenya que hem de ser solidaris i tenir entranyes envers els altres, doncs hem mostrat amb aquests 4 testimonis persones que realment tenen sensibilitat envers altres persones que passen alguna necessitat i duen endavant iniciatives a favor de persones concretes. Una de les persones que va viure ahir amb més intensitat el desè aniversari de la missa de l'alba va ser qui va tenir la idea de posar-la en marxa a Blanes després de l'experiència viscuda in situ al Brasil. Amb molta emoció, molta emoció. He hagut d'aixecar aviat per sortir de Figueres, però val la pena. Me'n torno doncs, molt ple a la vivència que hem tingut aquí al matí, a més amb una sortida del sol avui molt especial, molt bonica. Va ser a partir d'aquell viatge al Brasil, doncs que en Pere Casaldàliga ens va fer una missa a les 6 del matí, a la sortida del sol, al riu Araguaia. Precisament ara s'està preparant, penso que sortirà aviat, un reportatge, una pel·lícula sobre Pere Casaldàliga i la gent doncs, recordarà moltes coses. Cada any, la celebració de la missa de l'alba marca la fi i l'inici d'una nova etapa coincidint amb l'arribada de la tardor i el començament del curs escolar. A banda d'això, segons Miquel Àngel Ferrés, tothom necessita viure dies especials, amb el que significa aquesta litúrgia viscuda en plena natura. Bé, perquè crec que les comunitats són com les famílies que necessiten dies especials. I això és un cop a l'any i és un dia especial que marca el començament de curs i també fet en aquest temple de la natura, que és un marc, doncs, encara que sigui un tòpic, podríem dir incomparable, i de la Palomera. Per tant, doncs, la gent està molt contenta de poder-hi participar.
Per posar punt i final a la missa de l'alba es van enlairar diversos globus blancs que lluïen una pancarta en motiu del desè aniversari.